El Parlament de Catalunya ha aprovat el reconeixement del personal funcionari i directiu de presons com a agents de l'autoritat amb 103 vots a favor i 27 en contra, amb l'objectiu de reforçar la protecció jurídica del col·lectiu. Amb aquesta reforma equiparen la seva condició a la dels Mossos d'Esquadra. Per tal de valorar aquest canvi, que era una demanda històrica dels treballadors, establim ara connexió amb Alberto Gómez, que és coordinador de presons de CECIF Catalunya. Senyor Gómez, molt bon dia, gràcies per atendre el Notícies en xarxa. Bon dia, gràcies a vosaltres. Quina importància té això que es va votar i aprovar ahir al Parlament? Com canvia la seguretat dels treballadors a partir d'aquest reconeixement com a agents de l'autoritat? Per nosaltres era d'una importància cabdal. Portàvem molts anys lluitant per aconseguir aquesta fita, per el que nosaltres dèiem posar fi a una de les més grans incoherències que podíem patir al nostre col·lectiu, que precisament els treballadors i treballadores que han de vetllar per la seguretat del centre no fossin agents de l'autoritat. En aquest moment, si em permets, voldria recordar-me de la cuinera assassinada, de la seva família, de Núria. Voldria recordar-me de companys que, com a conseqüència d'una agressió en un intern, han perdut part de la capacitat cognitiva, com el cas del Julián, part de la visió, com el cas de l'Israel, companys que van estar a punt de morir com a conseqüència d'una mossegada que li va quedar al Carles al costat de la jugular. O una de les coses més importants d'aquest reconeixement com a agents d'autoritat és el principi d'indemnitat. I si no, recordarem el cas del David, un company de Lledoners, que com a conseqüència d'una agressió o una immobilització va resultar ferit en el menisc i la Generalitat el tenia que indemnitzar amb una quantitat important i per no tenir aquest principi doncs no ha pogut cobrar. Llavors és molt important el principi de veracitat i, com deia al principi, això posa fi a una incoherència que era molt difícil de poder explicar. Hi ha partits com Esquerra, Comuns, la CUP i també entitats que defensen els drets humans que estan en contra d'aquest reconeixement. Què és el que els hi respon? Consideren en molts casos que és un retrocés. Ho fan des del màxim desconeixement de lo que és el món penitenciari. I en sobte que un partit com Esquerra Republicana, que tradicionalment ha portat la Conselleria de Justícia i amb la pitjor consellera que hem tingut fins ara, que és la senyora Ubassar, que va superar a la que abans havia estat pitjor que ella, que era la senyora Esther Capella, que no tenen por a reconèixer, a votar a favor que els sanitaris i els mestres, part d'educació, siguin agents de l'autoritat, però després, pels seus funcionaris públics de les presons catalanes, ho veuen com una cosa que no és necessària. De la CUP ens ho esperem, de Podem, bueno, també. El tema és que darrere de totes aquestes partits polítics hi ha associacions pro drets humans, Iridia, Sirecovi, personalitzades en el senyor Iñaki Rivera, que fan del seu discurs un atac continu vers un col·lectiu que ha demostrat dia rere dia la seva professionalitat. Alberto Gómez, coordinador de presons de CECIF Catalunya, anirem veient com s'aplica aquesta nova reforma que els converteix en agents de l'autoritat i quines conseqüències té en el dia a dia de les presons i també en la seguretat de totes aquestes persones que hi treballen. Moltíssimes gràcies per haver parlat avui amb nosaltres. Fins a la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres.